filmar les cames d'Antoni? Mira, no pucava, no soltant, no soltant. Ah! Tengo que buscar aquella, no tengo que buscar aquella bamba, para que me deja llamar a la mitad. Tiene que estar en el artillo, Debe estar en una maleta en una bolsa. Tiene que estar. ¿Qué cosita que me? ¿Por? El de la Laura, el de la Eva, no. El de aquellos amigos de la Monte no es un Lamborghini, ¿no? Un Lamborghini era. Maserati. Ah, un Ferrari que s'ha comprat. Ya, ahora.
Ufa, hòstia, un moment, sisplau. Anda que no. Allò sembla... De debò, El faristol sembla des d'aquí un nicho. Ja l'heu dit? Té la pinta d'un nicho, des d'aquí. Hòstia, van entrar en un... no sé a quin cementeri d'on, i van robar tot el d'acer inoxidable. Però això és que tens que saber-ho, si no no ho aniràs tot mirant ja. Aquesta cada vegada tens tentació de dir ara, aquest sí.